Bona nit des de Brussel·les. D'aquí a 2 anys, aquest Parlament Europeu pot viure una situació inèdita. D'un dia per l'altre es pot quedar sense 73 diputats, tots els que té avui el Regne Unit. Perquè si David Cameron guanya amb prou marge les eleccions, ha promès que convocarà un referèndum perquè els britànics decideixen si es volen quedar o marxar de la Unió Europea. Ara com ara, cap sondeig és concloent, però el que fins fa poc era una possibilitat remota podria convertir-se aviat en realitat. El 7 de maig no només està en joc el futur del Regne Unit, també ho està el de la Unió Europea que hem conegut els últims 40 anys. Cameron ha promès que abans del divorci intentarà negociar un nou marc de relacions amb la Unió Europea. Bàsicament vol una Europa a la carta, però algú té ganes d'escoltar-se'l aquí a Brussel·les? Des que van entrar, els britànics han estat sovint una pedra a la sabata de la construcció europea. Encara que ser-ne membre tampoc els ha anat tan malament. Han pensat bé que hi perdrien si surten del club? Hi ha vida més enllà d'Europa? I tanta desconfiança amb el continent no s'entendria sense el fenomen del UKIP, el partit antieuropeu i antiimmigració que tindrà uns resultats històrics. Quin és el secret del seu èxit? Dediquem tot el programa a analitzar l'anomenat Brexit, aquesta paraula fruit de la unió de Britain i èxit, Regne Unit i sortida. I ho farem amb reportatges, però sobretot confrontant amb un debat polític a 2 veterans eurodiputats britànics aquí al Parlament Europeu. Un és laborista pro-europeu i l'altre un de conservador, euroscèptic, declarat. Preparin-se per un duel dialèctic de primer nivell on també els preguntarem per les raons de fons dels recels britànics cap al vell continent. If we are to form the United States of Europe, or whatever name it may take, we must begin now. Il faut convenir de l'entrée de la Grande-Bretagne d'abord, et puis ceux de ces États-là. To be the executive, and he wanted the Council of Ministers to be the Senate. No, no, no. It is a time to recognise that only by change will Europe recover its strength, its relevance, its idealism, and therefore its support amongst the people. We will give the British people a referendum with a very simple in or out choice. To stay in the European Union on these new terms or to come out altogether. It will be an in-out referendum. Un referèndum per sortir o quedar-se dins la Unió Europea. Què diran els britànics? És un misteri, com també ho és la pròpia celebració del referèndum, perquè si David Cameron no guanya amb una majoria més àmplia del que ara li donen els sondejos, no està clar que mai s'arribi a fer. Amb aquest dilema comencem aquest especial del Món 324 i ho fem presentant els nostres convidats. A la meva esquerra tenim el senyor Daniel Hannan. Ell és eurodiputat conservador des de fa 16 anys aquí al Parlament Europeu i també és el líder del grup parlamentari Aliança de Conservadors i Reformistes al Parlament Europeu. I a l'altra banda, un laborista, eurodiputat també, que porta unes 2 dècades aquí al Parlament Europeu. Ell és Richard Corbett, que també és una de les persones considerada una de les persones més influents del Regne Unit dins les institucions europees. Moltes gràcies. Thank you very much both for being here. Mirant com va la campanya al Regne Unit, creuen que veurem mai un referèndum el 2017? S'arribarà a fer aquest referèndum? No ho sé. Un polític que prediu com la gent votarà no mereix tenir la seva feina. Ho sabrem en 2 setmanes, com la gent vota. Però sí que sé això. Hi ha bona gent als 2 costats d'aquest argument sobre si hauríem d'estar a la Unió Europea o no. Hi ha bona gent patriòtica que pensa que hauríem de quedar-nos a la Unió Europea i hi ha bona gent que pensa que hauríem de marxar. Jo puc acceptar els arguments sincers de les 2 bandes. Em costa molt més, però acceptar que una qüestió d'aquesta magnitud
no se sotmeti a la confiança de la gent. És una qüestió constitucional com aquesta que la gent hauria de poder votar en un sentit o un altre. I després jo prometo que si perdo acceptaré els resultats, però com a mínim s'hauria de plantejar la qüestió. Perquè estem parlant de si hem de ser un país independent o no. Això s'hauria de preguntar a tothom. Vostè hi està d'acord? Els britànics han de fer un referèndum? Els referèndums mai no han estat una part important de la nostra tradició nacional. Mai no ho hem fet per referèndum. La pertinença als tractats, per exemple, ni tampoc la pertinença a organitzacions internacionals com l'OTAN o les Nacions Unides no s'han regulat per referèndum, ni les principals qüestions nacionals, el sistema sanitari, l'educació, les matrícules, les pensions. Tradicionalment, i n'estem molt orgullosos, som una democràcia parlamentària on les coses es discuteixen. El nostre Parlament escollit es miren els detalls, els matisos, i rarament són tan senzills com dir sí o no a una pregunta plantejada per un govern que té un resultat particular en ment. Per fer un referèndum caldria que la Cambra dels Comuns adoptés una legislació i, de moment, només un dels principals partits està a favor d'un referèndum d'aquest tipus, el Partit Conservador, els laboristes, els liberals-demòcrates i el Partit Nacionalista escocès no. Però val la pena dir que la majoria dels votants de tots els partits, si hem de creure les enquestes, fins i tot els seus, volen un referèndum sobre la Unió Europea. Sí, de fet, parlava amb una empresa d'enquestes l'altre dia i deia que és veritat, que si preguntes a la gent si volen un referèndum sobre X, normalment tens una majoria que diu sí, sigui el que sigui aquesta X. Diuen sí, estaria bé tenir un referèndum, però no és una gent que normalment la gent faci campanya per això. Jo he fet campanya a les nostres eleccions nacionals, trucant a les portes, carrer per carrer, i només hi ha hagut una persona de milers, entre milers de portes que he trucat, que deien que aquesta era una qüestió important per ells i que pensaven que hauríem de tenir un referèndum. Imaginem que Cameron guanya i hi ha un referèndum. Abans d'això, ell ha promès que s'ha de negociar amb la Unió Europea un nou marc de relacions, però creuen que algú aquí, a Brussel·les, té realment ganes de negociar res amb els britànics? O ja estan cansats? Si vol dir un gran canvi de la naturalesa de la Unió Europea, no crec que hi hagi moltes ganes d'aquesta mena de reforma. Molts estats membres pensen que eren aquí abans que arribéssim nosaltres i que la integració política, una unió més propera, no és un extra opcional, sinó que era el propòsit inicial de tot plegat. Però em sembla que si busquéssim un estatus diferent per al Regne Unit, en Jacques Delors ho va proposar, en deia associació privilegiada, també la Unió Europea de Federalistes, també una associació, una cosa més semblant al que tenen a Suïssa o Noruega, és a dir, ser el mercat lliure però sense les estructures polítiques de Brussel·les. Això em sembla factible. Però el que vol fer Cameron, de fet, són dues rondes de xantatge. En la primera ronda dirà als altres països de la Unió Europea vull aquests canvis, o si no, marxem, i ho dic de debò, per intentar aconseguir concessions que d'altra manera no hagués obtingut. I la segona ronda ho proposarà el poble britànic amb el seu famós referèndum, diem aquesta és la Unió Europea que jo he renegociat i teniu l'opció entre això o marxar. És una opció entre l'Europa de Cameron o cap Europa, i en aquell moment dirà la gent i millor que voteu el que he negociat, perquè marxar de la Unió Europea, el Brexit, és un suïcidi econòmic, seria una catàstrofe política, és millor que accepteu el que he negociat. L'statu quo no se sotmet a votació. Un diferent conjunt de reformes no se sotmet a votació. És la seva versió d'Europa o no res. I per això no és tan democràtic. Jo miro els millors països europeus per viure, els que les Nacions Unides diuen que tenen més qualitat de vida per viure, i al principi de la llista està Noruega i Suïssa. Això em diu que hi ha una possibilitat de vida digna fora de la Unió Europea. Potser els països amb una petita població i amb formes lucratives de finançament, llavors sí que pots. Fins i tot Noruega té accés al mercat lliure de la Unió Europea sempre que accepti les normes comuns, però no té res a dir per formular-les. Parlarem d'això més tard. Aturem-nos ara un moment a mirar quins són els principals punts de fricció entre el Regne Unit i Europa, de sempre i també els més recents. David Cameron va acabar la cimera europea del passat octubre visiblement enfadat. Brussel·les havia recalculat les aportacions al pressupost comunitari i al Regne Unit li tocava pagar un extra. Sometimes you pay a little bit more, sometimes you pay a little bit less. But it has never been the case
that a €2 billion bill has suddenly been presented. And it is not acceptable. It is an appalling way to behave. I'm not paying that bill on the 1st of December. El primer ministre feia una mica de trampa, perquè aquest nou càlcul estava pactat prèviament i l'havia admès tothom, però li va servir per assenyalar la burocràcia europea i els tecnòcrates com els culpables de l'allunyament entre la Unió Europea i el Regne Unit. Tota aquesta escenificació tenia lloc a Bèlgica, paradoxalment, el lloc on ara fa 2 segles els britànics inauguraven la seva gran època imperial i es convertien en la gran superpotència europea i mundial. A pocs quilòmetres de Brussel·les, prop d'un petit poble anomenat Waterloo, el duc de Wellington tallava el pas i derrotava definitivament Napoleó. La notícia de la victòria va viatjar per terra i per mar i va trigar 3 dies en arribar a Londres. Avui es pot agafar un tren aquí a l'estació de Midi de Brussel·les i viatjar a la capital britànica en poc més de 2 hores. Irònicament, quan la distància física és més curta que mai, una altra distància, la mental, s'eixampla. Tot neix d'un malentès, i és que una part significativa de l'opinió pública britànica considera la Unió Europea sobretot com una àrea comercial. La resta, història, geopolítica, política social, resulta accessori. Centres d'estudis com Open Europe personifiquen aquest punt de vista, favorable a liberalitzar totalment el comerç i partidari de reformar la Unió Europea per eliminar burocràcia i regulacions. When we want to enforce the legitimacy of the European Union outside of the UK, but on the continent, that's the sort of the method we need to, the way we need to choose. We need to go back to this idea that it is a trade arrangement which has secured peace, but because it was a trade arrangement, not because it was a power instrument in order to dictate what budgets are and how national budgets should be spent. La lliure circulació de persones, la immigració, és un punt de fricció constant, segurament el més explotat pels euroscèptics. And I think the European Commission should understand that if it really cares about the right to migrate, open borders, which are indeed a great achievement of the European Union, it should allow member states to deal with social policy. If Britain would choose to leave, there would be a negotiation process, and in that they would have to make concessions. And then possibly one of the outcomes of that is that they would have to, just like Switzerland now, allow the right for European citizens to move to the UK. Pels britànics, la clau fora o dins de la Unió Europea és l'accés al mercat únic i la posició dominant de la City com a centre financer del continent. Ara, amb l'euro, se senten cada cop més al marge de les grans decisions econòmiques, però faran el que sigui per conservar la joia de la corona. Mr. Hannan, David Cameron is doing a campaign. Senyor Hannan, Cameron està fent una campanya dient que el Regne Unit va bé, que l'economia creix, l'atur està sota mínims, però tot això passa malgrat estar dins de la Unió Europea. Si tot plegat està funcionant, per què cal marxar i fer una aposta tan arriscada com seria el Brexit? Bé, em sembla que estaríem una mica millor si marxem, si tenim una relació de lliure comerç en lloc d'una plena assimilació política. Vam entrar en un moment de veritable pessimisme nacional a mitjans anys 70. Em pregunto si hauríem pres la mateixa decisió si volguéssim entrar ara. Som un país, crec que som l'únic país a Europa que té més percentatge d'exportacions que van fora de la Unió Europea que dins. És a dir, que tenim un perfil lleugerament diferent. Entenc l'argument si ets a Luxemburg, que gairebé tota la teva economia depèn de les vendes a la resta de la Unió Europea. Entenc l'argument que cedeixis la teva sobirania per tenir una veu per conformar les normes comunes. Però per nosaltres la xifra és el 44% i va baixant cada dia i segueix baixant, perquè tots els continents del planeta ara estan creixent fortament, excepte Europa. És a dir, crec que l'equilibri d'avantatge per nosaltres és cap a un futur més global, òbviament comerciant amb els nostres amics i aliats al continent europeu, però també aixecant la vista cap a horitzons més distants i redescobrint aquesta vocació global que sempre hem tingut. Senyor Corbett, com quedaria el Regne Unit fora de la Unió Europea? Com s'ho imagina? Bé, jo discrepo d'en Daniel. Em sembla que el Brexit seria un desastre econòmic per al Regne Unit. D'una banda, perquè segueix sent el nostre principal mercat,
el mercat únic europeu, però també perquè és la manera com millorem les nostres exportacions a la resta del món. No hi ha res que ens impedeixi comerciar amb la resta del món sense la Unió Europea. Però el que aconseguim negociant col·lectivament, com a Europa, amb Amèrica, amb la Xina, amb el Japó, amb Corea del Sud, això és el que realment ens obre les portes d'aquests mercats per nosaltres d'una manera que no podríem fer nosaltres sols. L'altra conseqüència de marxar és que Gran Bretanya té la sort de tenir una gran proporció d'inversions exteriors d'Amèrica, Àsia, etc., que entren a Gran Bretanya per vendre per tot el mercat únic europeu. Moltes d'aquestes empreses ara comencen a dir: si penseu a marxar, la nostra propera inversió serà al continent o a Irlanda. Pel que fa a l'argument dels tractats de comerç, Suïssa té un acord de lliure comerç bilateral amb la Xina. Islàndia també el té. I tots dos ho fan sent membres de l'Associació de Lliure Comerç Europea. Però no és el mateix que el que aconseguim amb el núvol col·lectiu d'Europa. La Xina va créixer un 6,6% l'any passat, mentre que Europa es va encongir un 0,3%, l'euro també. Jo diria que comerçar amb la Xina és un avantatge molt important. Però, pel que tinc entès, la City de Londres vol reformes però no pas marxar d'Europa. Els grans negocis tampoc volen marxar. I vostès, teòricament, són un partit pro-negocis, el partit de l'empresariat. Som un partit pro-mercat, que no és el mateix que posar-nos al darrere de les megacorporacions i els grans bancs, que sí, donen suport a estar a la Unió Europea perquè han invertit anys i han invertit milions de lliures fent lobby a Brussel·les per aconseguir normes que els vagin bé i que vagin malament als seus rivals. Jo no sóc corporativista, sinó que defenc el lliure mercat. I els creadors de riquesa, les petites i mitjanes empreses que tenen els costos que suposa la normativa europea sense el benefici de poder fer lobby a Brussel·les, estan molt més en contra de les condicions existents. L'interès nacional nostre no és el mateix que el de Goldman Sachs o Shell o Unilever. Però les petites empreses al Regne Unit també donen suport. Una de les novetats d'aquests comicis del 7 de maig al Regne Unit serà el paper exitós que farà el UKIP, aquest partit anti-immigració i anti-Unió Europea que es preveu que quadripliqui els resultats que va tenir l'any 2010. Quin és el seu secret i com és que ha aconseguit situar Europa al centre del debat electoral? Ens ho explica Carles Costa. S'acabarà la lliure circulació de persones dins la Unió Europea? És tan sols una idea, però ja fa temps que se'n parla al Regne Unit. Do you accept or not that in your renegotiation, free movement is not up for discussion? I don't accept that. Nigel is painting everybody with the same brush. Aquest és l'home que ha posat el debat sobre la taula en la campanya per escollir nou primer ministre britànic el 7 de maig. És el populista Nigel Farage, el líder de l'UKIP, el partit que vol treure el Regne Unit de la Unió Europea. Li preguntem per què. I believe in democracy, and you cannot be a democratic nation state and a member of the European Union. I mean, 75% of our laws are made in Brussels, and there's nothing we can do to change any of them. I quin model voldria per a Europa? That have a free trade zone, and lots of reciprocity. Yes, I'm positive about all of that. Not the Brussels model, and I don't want that flag, and I don't want that anthem, and I don't want some sort of false European identity forced upon me. L'UKIP va arribar al cim fa gairebé un any quan va guanyar les eleccions europees amb el 26% dels vots al Regne Unit. Ara continua mantenint-se com a tercera força en percentatge de vot per les generals del 7 de maig, però a la baixa. En mig any ha perdut 7 punts fins al 13%, això sí. Tot el que envolta l'home de la fotografia, Nigel Farage, sempre va acompanyat de tensions. En aquesta circumscripció del sud-est d'Anglaterra, Nigel Farage aspira a convertir-se en diputat, una idea que horroritza aquest grup que acusa l'UKIP de racista i d'intolerant. People have been attacked in the street because they've got foreign accents. People now who may have kept their mouths shut about how they feel about migrants or how they feel about gay people, etc., now openly say it because he's legitimised that debate. Un simple passeig pel carrer principal d'aquesta localitat costanera ens permet comprovar que aquí la crisi ha fet mal. L'atur és un dels més alts de la zona i el missatge anti pràcticament tot de l'UKIP ha trobat seguidors. They don't employ British people, they employ a Polish bloke that work for minimum wages per day, maybe £20 a day for 12 hours. They're being exploited, but nobody does nothing. Council won't do nothing about it. UKIP will.
l'exèrcit del poble, com ells mateixos s'anomenen, intensifica la campanya. And we believe that you and we should be independent countries working together, not ruled by an EU that's very undemocratic. Amb un sistema tan poc proporcional com el britànic, traurien menys de 5 diputats al Parlament, però sí que han aconseguit posar en la campanya el seu tema preferit. The leader of our party, the Prime Minister, David Cameron. Pressionat per la fugida de vots cap a l'UKIP i per l'ala més dretana del seu partit conservador, David Cameron s'ha compromès a preguntar als britànics si volen quedar-se o sortir de la Unió Europea en un referèndum al 2017 si encara és primer ministre. Però l'anunci ja ha creat allò que agrada tan poc als homes de negocis, incertesa. I és que, segons els experts, els arguments anti-Europa són més polítics que econòmics. Would cost something of the order of 1.2 or 1.3% of our gross domestic product. At the very least, we're going to lose trade and investments. And the expectation is that a Brexit would actually increase unemployment in the UK. Let us finish what we've begun. I'm ready. I'm ready. Sigui com sigui, el 7 de maig els britànics escolliran nou primer ministre, però també el futur encaix del Regne Unit a la Unió Europea. What about Scotland? Els vull preguntar també sobre Escòcia. Què passa si el Regne Unit marxa de la Unió Europea o en vol marxar, però en canvi a Escòcia els nacionalistes proeuropeus treuen grans resultats aquest any i l'any següent? Els escocesos volen quedar, però la resta del país no. No pot alentar això més referèndums? Com acaba tot plegat? És possible, però la diferència de l'opinió pública no és tan gran. I, de fet, la gent que va votar per la separació a Escòcia, segons les enquestes, és més probable que estén en contra de la Unió Europea que els que van votar per la Unió. És a dir, que això se sobresimplifica. Però els escocesos són més europeistes que la resta de britànics. No, no és tan així, no. Hi ha una diferència. Hi va haver una campanya que es va fer amb l'SNPP i els laboristes i tothom a Escòcia per mantenir-nos dins, tot i que no era una gran diferència, però tot i així hi ha moltes condicionals a la seva pregunta, si es fa aquest referèndum, si hi ha una majoria per marxar, però si a Escòcia la majoria és diferent, és a dir que potser és massa hipotètic. Com expliquen des del punt de vista sociològic aquest sentiment euroscèptic tan arrelat en els britànics? És per la història, perquè són una illa, perquè els agrada donar ordres i no pas rebre-les? Potser hi ha alguna peculiaritat nacional en el fet que la majoria dels meus votants pensen que són part d'una comunitat angloparlant més àmplia. La majoria de la gent a Gran Bretanya se sent potser més propera del Canadà o Nova Zelanda. Més que França o Espanya? Sí, de França o Espanya, sí, m'ho sembla, perquè tenim allà família, mirem el mateix per la tele, seguim els mateixos esports, etc. Però no crec que calgui ser britànic per pensar que la Unió Europea no és democràtica, que malbarata, que és corrupta i que és massa cara. Em sembla que és una sensació generalitzada quan he viatjat, com deia abans, amb l'Aliança de Conservadors Europeus, quan he fet campanya amb col·legues a Escandinàvia, Europa Central, Europa de l'Est. M'he trobat amb les mateixes inquietuds. No de si els països s'han d'ajuntar i parlar, que tothom hi està d'acord, ni de tenir un fòrum on puguem resoldre disputes, on podem assolir conjuntament el que no podem per separat, però sí sobre les institucions de Brussel·les, que ara són més remotes i allunyades de les persones a qui representen, que són cares, malbaraten, se serveixen a si mateixes, i em sembla que hi ha un ressentiment generalitzat. La gent ve que hi ha referèndums que els resultats no es tenen en compte, que s'imposa l'euro independentment del cost que suposa per als treballadors de la Mediterrani i altres parts d'Europa. Em sembla que hi ha una sensació generalitzada que el sistema de Brussel·les ja no respon a la gent a qui representa. Cap sistema no és perfecte, però si hagués de creure la meitat dels mals de què és culpa la Unió Europea, jo també seria euroscèptic. Però molts d'aquests toris que diuen que és antidemocràtica, incontrolable i que es repeteixen tant al Regne Unit tendeixen a tenir unes connexions importants i per això són euroscèptics. La realitat de vegades és força diferent. A la gent se li acudeixen tot tipus de raons, vostè ho deia, si som una illa i per això som més euroscèptics que altres països. Bé, Irlanda també és una illa, Malta també ho és. És potser perquè, com deia el Dan, estem en aquest món angloparlant, Irlanda, Malta, sembla que no hagin arribat a la mateixa conclusió. Però una cosa que sí és molt diferent
Regne Unit, en comparació amb altres països europeus, és el grau d'antieuropeisme que hi ha als mitjans escrits. Perquè els mitjans escrits pertanyen sobretot a 3 grups principals i els grups resulten ser molt euroscèptics. Això és molt condescendent, com que la gent sigui tonta i els estan enganyant. Ho hem de deixar aquí. Moltes gràcies, senyor Corbett, per estar amb nosaltres, senyor Daniel Hannan, els 2 eurodiputats. Ho hem de deixar aquí perquè se'ns acaba el temps. Els agraeixo moltíssim el temps que han tingut per nosaltres aquí al Món 324. Veurem si hi ha un referèndum, veurem qui guanya les eleccions. Nosaltres ho deixem aquí, aquest especial del Món 324, des de Brussel·les. Bona nit.